Benvinguts a Busca'm el bosc. La sentiu? És la pluja de primavera. A l'abril diuen aigües mil i són aigües molt beneficioses i molt necessàries en aquesta època de l'any, en el clima mediterrani que tenim tots. Si la podeu sentir, és meravellós. Ens connecta amb la nostra dolçor, amb la dolçor dels dies de pluja. Avui us vull parlar d'una sensació que tenim tots quan comença a ploure, l'olor de la terra mullada. I, sabeu a què és deguda aquesta olor? Aquesta olor és deguda a una substància que es diu geosmina, que fabriquen els bacteris que viuen al substrat, al terra. És aquella primera olor que rebem quan la pluja comença a mullar el sòl. Bé, doncs amb aquesta sensació de pluja, amb aquesta imatge de l'aigua caient enmig d'aquest bosc tan preciós i de l'olor de terra mullada que malauradament no podeu percebre, us deixo fins al proper vídeo de Busca'm el bosc.